Després d'aquest debat, òbviament, ja coneixerem els equips que participaran en la final, que començarà, com sabeu, a partir de les 5. I aquest és el debat que enfronta l'equip de l'Institut d'Ensenyament Secundari Celestí Bellera de Granollers, en representació de la Universitat Autònoma de Barcelona, i l'equip del Liceu Conté de Foix d'Andorra la Vella, en representació de la Universitat d'Andorra. Els dos capitans, per favor. Anem amb el sorteig de, òbviament, del torn i de la posició que tindran cadascú en aquest debat. Doncs l'equip de l'Institut d'Ensenyament Secundari Celestí Bellera de Granollers començarà el debat i l'equip d'Andorra continuarà en segon lloc. A continuació anem a sortejar la posició que defensarà cada equip en aquest debat. L'equip de Granollers defensarà la posició en contra i l'equip d'Andorra defensarà la posició a favor. Vull recordar, com sempre, encara que és el darrer debat, no per això és menys important, vull recordar com sempre que no es pot parlar a la sala, que s'ha de mantindre el màxim silenci al llarg del debat per evitar distraccions i que els oradors puguen tindre més dificultats a l'hora d'expressar-se. No es poden fer senyals als participants en el debat. Els telèfons mòbils, com ja sabeu, millor apagats que no fins i tot en silenci per evitar qualsevol problema i evitar eixir i entrar en la sala durant les intervencions per tal de que no pugui interrompir a ningú dels membres dels equips que intervenen. Com ja he dit abans, és un èxit per vosaltres, ha de ser un èxit ja haver arribat fins ací, en les vostres fases locals, i a partir d'ara, el que vinga, que vinga. Molta sort en aquest debat, que feu un bon debat, que estic segur que ho fareu i que guanyi el millor. Bé, primer de tot, molt bon dia, presentar-nos. Som alumnes de quart d'ESO del Celestí Bellera de Granollers i venim amb representació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Estem molt contents de ser aquí i volem donar les gràcies a l'equip contrari, al jurat per la seva valoració i al públic assistent, així com a la xarxa Vives per haver-nos donat aquesta magnífica oportunitat. Bé, som aquí per respondre una pregunta. Sí, els diners fan la felicitat i nosaltres creiem firmament que no. Segons el diccionari, la felicitat és tot allò que ocasiona un estat anímic de plena satisfacció i aporta una situació bona, grata, afortunada i agradable. Nosaltres aquí no hi venirem els diners, però seguim. Una persona, al llarg de la seva vida, creix, neix, creix, es reprodueix i mor. I el seu objectiu és ser feliç, no pas tenir diners. Bé, estem acostumats a comprar-ho tot, el que necessitem i el que no necessitem. Ho trobem molt lògic en la societat consumista en què vivim, però segons la BBC no ens fa feliços. Els hàbits consumistes de moltes de les societats actuals, com l'obesitat, el deute o la degradació ambiental, empitjoren la nostra qualitat de vida, per tant, ens fan menys feliços. La societat més consumista del món, als Estats Units. Només un terç de les persones són felices. Una dada bastant significativa. El canvi en veiem en països com Bhutan. Bhutan és un país que se situa entre l'Índia i el Tibet. Té aproximadament 2 milions d'habitants. I la seva riquesa
no la mesuren, com molts altres països, amb el PIB, sinó amb la felicitat nacional bruta. La felicitat nacional bruta es mesura fent qüestionaris a milers de persones habitants d'aquest país i preguntar-los sobre diversos aspectes bàsics. Benestar psicològic, salut, educació, govern, vitalitat i diversitat ecològica. La diversitat ecològica anomenada abans també l'estudi de la BBC. Algunes de les preguntes són, per exemple, quants arbres plantes a l'any? Les trobem surrealistes, però per ells són importants, i és que plantar arbres genera felicitat. Un 97% de les persones de Bhutan són felices. Recordem el 33% anomenat abans als Estats Units. En canvi, el seu PIB és molt més baix. Bé, el 2006. El 2006, la Universitat de Leicester comença un estudi anomenat Happy Planet Index. Aquest estudi pretenia classificar els seus països, els països del món, per la seva felicitat, de més a menys. Bhutan es va situar a la 8a posició, Estats Units molt més enrere. Bé, Happy Planet Index és una organització que es dedica a mesurar la felicitat dels països, com ja he dit. La mesuren mitjançant una senzilla fórmula matemàtica, que la podem reduir a multiplicar l'esperança de vida dels països pel benestar dels seus habitants i dividir-ho entre l'impacte ambiental. L'impacte ambiental, recordem que ja ens ha sortit en el qüestionari de Bhutan i que ja ens ha sortit en l'estudi de la BBC. Actualment, es va fer el 2012 l'última actualització i l'encapçala Costa Rica, seguida de Colòmbia i el Vietnam. Als Estats Units encara ha baixat més, se situa a la 108a posició. I la tanquen per darrere Qatar, el Xad i Botswana. Recordem que Qatar és un país molt ric. Bé, val a dir que Bhutan no entra en la classificació, ja que utilitza uns criteris molt diferents per mesurar la seva riquesa. No fan servir el PIB, com ja he dit abans, sinó la felicitat nacional bruta. Això ens diu el mateix estudi. I no ens cal anar tan lluny, ja que un estudi molt proper, realitzat a la Universitat Pompeu Fabra, va analitzar una sèrie de variables que es consideraven importants o interessants a l'hora d'aconseguir la felicitat. És cert que una d'aquestes variables eren els diners, i és que aquest estudi es va realitzar paral·lelament a dos barris molt coneguts de Barcelona, com són Nou Barris i Sarrià Sant Gervasi. La seva renda? Molt diferent, com podeu veure. La seva felicitat mitjana? La mateixa. Una altra conclusió que ens sobta. Les persones més felices són dones creients en alguna religió. I aquestes característiques no es compren. Però posem per cas, si ho poguéssim comprar tot, tot s'hauria de comprar amb diners? Nosaltres creiem que no. Bé, us vaig a donar un exemple. Això és un clip. Nosaltres l'identifiquem com un material d'oficina, poc valuós, i és que és un tros de metall una mica doblegat. El fem servir per enquadernar dossiers o altres habilitats que no serveixen per gran cosa. Però el meu company, al torn de refutacions, us demostrarà que amb això podem fer moltes més coses que enquadernar fulls. Penseu i tingueu la ment oberta, perquè la seva resposta serà molt diferent a la que esteu pensant ara. Moltes gràcies per la vostra atenció. Primer de tot, ens agradaria donar les gràcies a tota la gent que està aquí present, al nostre equip, Rincant, al jurat i al públic assistent. Moltes gràcies per permetre'ns d'estar avui aquí. Primer de tot, solíem demanar què és realment la felicitat, perquè molta gent l'ha anat definint, donant les definicions dels diccionaris, ha anat fent índexs de felicitat amb multiplicacions, divisions, o ha anat donant hormones. Però la felicitat no seria més aviat allò que al final de la nostra vida, quan ens demanem, he viscut? Sí o no? No seria més aviat aquell moment on ens demanem què hem fet realment tota la nostra vida, aquell moment on som feliços? És un número? Són hormones? És una interacció entre neurotransmissors? O és un sentiment continu? I aquest sentiment continu, nosaltres pensem, és que està fet de diferents coses, com per exemple les experiències. Una vida, són les experiències que hem viscut. Una vida, quan nosaltres diguem que els diners fan la felicitat. No diguem realment que ells fan la felicitat, sinó que ells són un intermediari. És l'ús que fem d'aquests diners que ens pot aportar aquesta felicitat. Perquè els diners
El que ens podem fer és aportar, en primer lloc, un equilibri. Els diners ens poden fer moltes coses, aporten una salut, permeten fer avanços que ens permeten créixer en vida, ens permeten estudiar, ens permeten tenir la ment oberta, però sobretot ens poden permetre dues coses que fan que una vida sigui una nova vida, l'altruisme i les experiències. Estem d'acord que moltes experiències es poden tenir sense diners, que són petites coses a la vida que ja en si mateixes els hi podem dir experiències, però moltíssimes d'aquestes experiències les tenim amb diners. Si vostè té algú que s'estima molt a l'altra punta del món i el vol anar a veure, és amb diners que aconseguirà en aquell lloc. Si vostè té un somni, si vostè vol viatjar, fer qualsevol cosa, és amb diners que pot aconseguir-ho. Els diners no són tot, però els diners poden ajudar molt en aquest cas. Altra cosa, els diners el que poden permetre també és ajudar en persones. També estem d'acord que les ONGs volen voluntaris, però què volen realment les ONGs? Si escoltem entre tots, el que elles volen és diners per comprar vacunes, per ajudar la gent. I com ho sentiu vostès després d'haver ajudat amb una persona, que us estimeu o que no us estimeu, que conegueu o no? El fet d'haver pogut permetre a una persona que ella pugui un dia assolir aquesta felicitat. Una cosa és que pensem, sí, podem no ser feliços per culpa dels diners, però és que també podem no ser feliços si no tenim diners. Els diners només són un intermediari, els diners només és l'ús de què podem fer d'aquests diners, que és important. Podem salvar la vida a milers de persones gràcies a aquests diners, o simplement podem viure experiències que per nosaltres ens fan feliços. Ens podem ser feliços nosaltres, però també les d'altres persones. No és només una qüestió personal, sinó que és una qüestió a nivell global. No som només nosaltres, sinó que som tots els altres. Podem veure en diferents treballs, com per exemple el treball de Daniel Kahneman, que va donar ell uns certs diners a unes persones i a unes altres, i els va demanar de gastar-los amb què volia. La quantitat no era realment important. A final del dia, les persones que es van considerar més felices són aquelles que havien gastat els diners per altres persones. La quantitat no importava realment, era el fet d'ajudar les persones. I en el món en el que vivim, per ajudar les persones no es pot ser només voluntariat, no es pot donar només la seva bona fe i tot el que volem. S'han de donar també diners, perquè són aquests diners el que realment necessita molta gent. Són aquests diners que permetran de crear infraestructures per gent que les necessiten. No es viu només de pensaments, d'idees i d'aigua fresca. També es necessita, per poder assolir un dia aquesta felicitat, es necessiten unes bases, es necessita un mínim d'equilibri. Sí, són importants els sentiments, però no ho és tot a la vida. Podem pensar que sí, que es pot viure només de sentiments, però no és cert i ho sabem tots aquí. Molta gent, aquí tots tenim les primeres necessitats cobertes, però no és el cas en molts països. I poder-los ajudar, poder només veure el somriure d'una persona que s'il·lumine, el somriure, la mirada d'un nen que de cop pensa que bé, podré anar a col·le, o que bé, no hauré de caminar tants quilòmetres per agafar aigua, que bé, hi ha algú en aquest món que fins i tot si no em coneix em vol ajudar, no estic sol, hi ha una persona que em vol ajudar. I això potser no el farà feliç en aquell moment, o potser el nen es pensava que ja era feliç abans, potser no, però això almenys la persona aquesta podrà pensar que bé, ara podré tenir un mínim de bases per poder aspirar a ser feliç. Perquè si no tinc aquestes bases no ho seré, i això ho sabem tots aquí. El que hem dit, tenim com a exemple Bill Gates. Bill Gates és una persona que ha donat molt. Bill Gates seria igualment ric si no ho hagués donat. Bill Gates té molts diners per invertir, però Bill Gates no seria igualment feliç. El que volem dir amb això és que ell és feliç pel que ha donat, pel que ha pogut fer, però també ho podem ser per les experiències que hem pogut viure. Són totes aquestes petites coses o grans coses que podem fer, amb diners. Si tothom dona només una moneda, tot això fa unes coses molt grans. Només amb una mica de diners ja es pot fer molt. Així que no són realment els diners importants, sinó l'ús que se'n fan d'aquests diners. Gràcies.
Bé, jo sóc en Guillem, estic aquí representant l'Institut Celestí Bellera i al mateix temps la Universitat Autònoma i com tothom ha començat els seus discursos agraint a la xarxa Vives i tot el tema del debat, jo també aprofitaré per agrair als companys que estan ajudant-nos a retransmetre aquests debats i que la gent es pugui veure des de casa i quan arribem a casa es podrem veure des del YouTube. Gràcies. Bé, primer parleu de la felicitat, l'heu descrit com un sentiment continu, no? Que arribes al final de la vida i mires enrere i veus la felicitat. Bé, nosaltres estem d'acord, però també creiem en la felicitat de les petites coses. Felicitat instantània, que no necessites diners per aconseguir-la. Amb un simple somriure, com bé deies, amb una simple abraçada, pots aconseguir aquesta felicitat i no sempre necessites diners per aconseguir aquest petit somriure o aquesta petita abraçada. Bé, llavors també heu parlat de l'educació, que era... necessitaven diners, no?, per tenir una bona educació. Doncs bé, per rebatre-ho, tenim exemples de grans personatges que han fet grans descobriments o que han tingut un paper molt destacat en la història i que no han tingut estudis. Per exemple, Einstein, el seu professor li va dir al seu pare, l'Albert no farà res de profit. I tant si va fer de profit. Thomas Edison considerava l'escola inútil i la seva professora el va titllar de tonto per seus problemes auditius. Doncs la seva mare el va treure d'allí i el va educar a casa. I tampoc ho va fer més malament la mare, perquè tots sabem com que va acabar ser. O sigui, Edison, un segon. També Leonardo Euler, un gran matemàtic, expert en els logaritmes, va ser educat a casa pel seu pare. I el seu pare no era un gran matemàtic, ni molt menys, era un predicador evangèlic. No sempre calen diners per tenir una bona educació i un bon futur. Endavant. Per què fixar-se en un petit percentatge de la població quan el que els interessa és la totalitat? Bueno, és a dir, que aquí estic parlant de persones com Einstein que ha estat provat que tenien un coeficient intel·lectual superior a 150, el que només equival a 0,8% de la població. El que fa que bueno, ja agafem un percentatge de població molt més baixa i el que sabem és que aquestes persones tenen problemes per adaptar-se a l'escola perquè són diferents d'altres nens. És a dir, que aquí ja no es ven bé el mateix tema. I també he parlat d'aquesta dona que ha educat el seu fill, no sé qui has dit, a casa. Sí, sí. Sí. Doncs aquesta dona, per poder educar el seu fill a casa, ha necessitat estar a casa. El que vol dir que és que hi havia uns diners a darrere, perquè no es pot viure per poder viure necessites treballar. Això vol dir que aquesta persona ja tenia uns certs diners per poder quedar-se a casa i educar el seu fill. Sí, si no fa res, començaré per ella, que és més recent, i llavors et contesto. Sí, nosaltres creiem que els diners són necessaris per viure. Seria una aberració no creure-ho, perquè estem en un sistema capitalista i vulguis o no, necessites per viure. No creiem que els diners siguin necessaris per la felicitat. Són dos conceptes diferents. El viure, que és les necessitats cobertes, i la felicitat. Són diferents. Nosaltres necessitem els diners per arribar aquí, però no creiem que els necessitem per arribar aquí. I aquí és aquest viure. No? Llavors, sí, estem d'acord que pot ser que és un percentatge molt petit de la població, però en tot cas, no deixa de ser un exemple de que no sempre són necessaris els diners i una bona educació perquè aquestes persones arribin a on han arribat. Bé, seguirem. Parlaves de viatjar, que necessitaven molts diners. Doncs bé, suposo que molts dels que estem aquí hem vist un reportatge que es diu Món Petit, en el que el protagonista és un noi que va amb cadira de rodes, és un noi català, i em sembla que surt de casa amb 10 o 20 euros de la butxaca i es marca objectius. Diu, jo avui arribaré al Japó o arribaré a Nova Zelanda. Per exemple, en el cas del reportatge, volia arribar a l'altra punta del món. I ho va aconseguir. Sortint de casa amb 10 o 20 euros. I no només va arribar a l'altra punta del món, sinó que per arribar a l'altra punta del món va anar passant per molts altres indrets que li van agradar i que van fer feliç. I no era només l'objectiu que feia feliç, eren els petits indrets que també el van fer feliç. I va arribar-hi amb una misèria de diners. Sí?
No? Ah, vale, d'acord. I un altre exemple del fet de no tenir diners, que ja us l'avança la meva companya, és el fet de Kylie MacDonald, un senyor estadounidenc que amb aquest simple clip va aconseguir una casa. Ell es va fixar aquest objectiu, de a partir d'un clip aconseguir una casa. Però no només va ser feliç ell, quan va aconseguir, després de molts intercanvis, com podeu veure la imatge, la casa, sinó que pel camí va fer feliç a molta gent, a molta gent. Per exemple, va fer feliç a una persona que volia anar de viatge. Va canviar el viatge per l'enregistrament d'un CD i aquesta persona que tenia un bonus per un enregistrament d'un CD i preferia anar de viatge, va ser feliç. O sigui que no només va ser feliç ell, arribant al seu objectiu, per arribar al seu objectiu, que també feia feliç, va aconseguir fer feliç a molta més gent. Moltes gràcies. Bé, primer voldríem parlar de l'exemple aquest que ens han donat els nostres companys del clip. Doncs, bueno, ara no ho veurem, però com hem pogut veure, el clip a un moment donat hi ha certs intercanvis que es fan de tal manera que són una mica surrealistes, com quan canvia un aparato de festa i uns paquets de cervesa, com hem pogut veure aquí, contra la moto de neu. Vostès canviarien això contra una moto de neu? És a dir, aquí en un dat es pot veure una mica com de deixar una persona que ja no vol la moto de nou per res i la vol donar. Però això no és realment el que implica la vida real. O sigui, això no es passa en la vida corrent. Sí? Aquest intercanvi es dona perquè han donat un cert valor a la moto de neu, que per tu potser és molt alt, però ell era molt baix. Sí, però això no és un sistema que el que volem dir nosaltres és que això no és un sistema que funcionaria a llarg termini. És a dir, que és algo que un home s'ha fixat aquest objectiu, potser li ha costat més o menys, però no trobes cada dia gent que doni algo de festa que podria comprar amb 2 euros contra una moto de neu que val centenars de diners. A part això, també volíem parlar del fet que ens ha dit el nostre company de viatjar, que és veritat que es pot anar d'un costat a l'altre del món amb molt poca cosa i és molt enriquidor i dona molta riquesa personal, el que vulguem. Però, per exemple, el que voldríem nosaltres és si vols anar, si tens ja un casament o un altre acte així important i que hi has d'anar de manera ràpida. Aquesta manera ràpida, un avió, qualsevol cosa, tot això costa diners. No servirà de res arribar 6 mesos després de la data normal. I tot això també fa... No és realment temps perdut, perquè ens pot aportar moltes més coses, però per certes persones, si el seu objectiu directe és anar allà i no passar per altres llocs, pot ser perdut. Després també ens heu parlat de la gent com Einstein i tot això. Com hem dit abans, això no és un clar exemple d'educació, perquè, clar, vosaltres ens heu parlat de gent superdotada que no s'ha pogut adaptar amb aquesta societat a l'educació perquè justament són diferents. El que volem dir amb això és que vosaltres heu dit que es pot fer moltes coses sense educació, però clar, és que parlem d'unes persones que eren excepcionals i que d'aquestes persones se'n troba un per centenar. I la majoria de persones, si la fiques sense educació, no és que faci gran cosa. Sí? Vosaltres no hem dit que no es pugui fer moltes coses sense educació, hem dit que podem fer moltes coses sense els diners. Però aquí venim a la mateixa cosa. L'educació com l'aconseguim? L'educació la tenim per aquests diners. Són aquests diners que ens permeten crear infraestructures, pagar professors, fa avanços que ens permeten tot això. És en aquest sentit que ho volia dir. Quan diguem educació també reportem els diners, perquè aquesta educació la tenim gràcies a aquests diners. Llavors el que tenim nosaltres parlem de gent que realment tenen molts diners i que si utilitzessin aquests diners per si mateixos realment no serien feliços, perquè amb els diners és feliç fins a una plataforma. És a dir, que si passem d'aquesta ja no són feliços. Però amb aquests diners, tots aquests que els hi sobren, aquests diners es poden repartir i és el que fa certes persones conegudes com Bill Gates, que ha repartit aquests diners a molta gent que realment els necessitaven. És a dir, que aquí hi ha el costat d'altruisme, que és una... Té dos costats, només té positiu, perquè t'aporta felicitat a tu mateix de satisfacció personal d'haver pogut ajudar una persona, però també li aporta aquesta satisfacció personal a la persona que has ajudat. I és aquí el que volíem venir també quan dèiem això. Bé, també hem parlat de totes aquestes... Sí?
Bill Gates no ha repartit diners per donar diners, sinó pel que es farà després amb els diners. I nosaltres defensem que tot el que es pot fer amb diners també es pot fer sense. Tot el que es pot fer amb diners no es, tot el que es pot fer sense diners no es pot fer. Aviam, si es volen agafar vacunes, per exemple, Bill Gates ha donat fundacions per país d'Àfrica per vacunes, perquè les coses, tot això es necessita diners per comprar el material, per comprar la vacuna, per pagar la gent que ha treballat darrere per fer aquestes vacunes. Es necessiten diners. Això no es pot fer sense diners. Si no tens aquests diners necessaris, és que no podràs, la vacuna no caurà del cel, no serà així. És a dir, necessiten tot ben diners en aquest món. Si vols pagar la gent, no hi ha prou amb les ganes de la gent de treballar, no hi ha prou amb tota la gent que volen passar el seu temps, que volen donar les seves ganes, no hi ha prou amb tot això. Si no hi ha els diners que serveixin de base per arribar més lluny, tota aquesta gent que fins i tot si tinguessin totes les ganes del món de treballar, d'anar més lluny, de poder ajudar el món sencer, si no tinguessin aquests diners no ho podrien fer de cap manera, perquè són la base, és el necessari. Si no els tenen, no poden fer-ho. No tot el que es pot, no tot es pot aconseguir sense diners. Això no és veritat. Es pot pensar que sí, però no és cert. No vivim en un món on tot caigui del cel així. Tot ve així, totes aquestes experiències, tots aquests moments que no hem pogut tenir si no tenim diners, tot això, tots aquests somnis que se'ns van caient un per un si no tenim els diners necessaris, podem somiar en coses que no es necessitin menys, que es puguin aconseguir diners. Perquè el que defensem nosaltres no són els béns materials que pots aconseguir amb diners, que això et faran contents un moment, però no et faran feliç. El que defensem nosaltres són totes aquestes petites o grans coses que pot aconseguir una persona amb aquests diners. El que volem dir nosaltres és que tots aquests diners fan realment qui som. Si podem pensar, el fet de ser, poder pensar per nosaltres mateixos, de tenir una educació que molts nens somiarien de tenir, tot això ho tenim per diners. El fet de poder ajudar a gent que ens estimem, pagar-los medicació, pagar-los el que sigui, tot això es fa amb diners. Tota aquesta vida, tot el que portem, moltes coses es fan amb diners. Els diners no ho són tot, i és que estem totalment d'acord amb això. Però és que els diners poden fer molt, poden fer més que ser voluntari, que ajudar. Això està molt bé, es necessiten voluntaris, es necessita gent que tingui ganes de treballar. Però aquesta gent, si no tenen els diners, aquest suport, si no tenen el suport que els hi dona, que els hi permet poder assolir el que volen fer, ajudar, anar a una persona, si no tenen aquest suport, no ho podran fer, perquè és que és la base, és el que és necessari, i això no ho podrem canviar, perquè és així i és tot. Gràcies. Bueno, m'he tornat a descuidar. Bé, doncs per mi aquest debat, com els nostres companys han defensat molt bé la seva posició, de que els diners no fan la felicitat, ens heu parlat de totes aquestes coses que es poden obtenir sense diners. Estem totalment d'acord que una vida no està feta de diners. Els diners només són uns béns, uns fons, unes monedes i tot això. Però quan parlem de diners, nosaltres el que realment volem dir és tot això que els diners poden donar. És l'ús que podem tenir aquests diners. Els diners a nivell personal ja ens permeten un equilibri. Un equilibri que no podríem tenir sense aquests diners. Aquests diners ja ens donen la base, la base primera, per poder fer tot el que volem, per poder viure les experiències, per poder ser altruista. Aquests diners és el que ens poden permetre viure en certes societats, com els Estats Units, on els diners no, on sense diners no pots curar, en altres llocs on es té els diners clarament per una educació. En tots aquests llocs, si no tens els diners, no podràs arribar a fer tot això, no podràs, com penseu molt ser feliços si la gent que realment us estimeu no pot portar una vida que sigui realment convenient? Com podeu aspirar a ser feliços si veieu amb impotència? Perquè és que és això el que són els diners. A vegades si no tens diners pots veure amb impotència les coses, pots lluitar, fer tot el que vulguis, però ho mires amb impotència, és com si estiguessis darrere una porta i no la pots travessar. Quan tens aquests diners, tens la possibilitat de travessar la porta o de quedar-te darrere, tens la possibilitat d'actuar, d'anar endavant, de fer el que vols. També tens la possibilitat de quedar-te darrere. Tens la possibilitat de gastar-los per tu, per les altres persones. Tens totes aquestes possibilitats, però almenys ho pots fer. Quan nosaltres hem dit abans que amb diners podies elegir el que vols ser la teva vida, no dèiem que amb els diners podries ser tot el que volguessis, perquè si no hi ha la voluntat necessària darrere, no ho aconseguirem. El que nosaltres volíem dir és que aquests diners, si els tens, almenys no tindràs aquest fre que produeixen els diners. Potser tindràs d'altres frens, com no sé, la intel·ligència, les ganes de treballar o altres coses, però almenys aquest fre ja no serà una etapa. Vivim en una societat on els diners estan molt al centre i ens agradaria potser sovint canviar-ho, però és que no és el cas, no es pot fer i és així.
Llavors sí, pot semblar molt utòpic que es pot viure sense diners, però no és el cas. Penso que vosaltres també esteu d'acord en el fet de que si no tenim les primeres necessitats bàsiques cobertes, doncs no podem ser feliços. Nosaltres anem encara més enllà. El que diguem és que, a part d'aquestes necessitats que ens fan feliços a nosaltres, també es poden fer moltes més coses amb els diners que no es poden fer sense. Es pot ajudar molta més gent. Es pot fer, realment, si tu tens ganes d'anar a l'altra punta del món, si tens ganes de veure una persona que fa tant temps que no has vist, doncs això t'ho podrà permetre. Et permet accedir a una educació que molta gent somiarien de tenir però que no tenen. Et permeten de fer realment el que tu vols, en el sentit de que tu puguis pagar. Et permeten ajudar les ONGs, permeten totes aquestes petites coses o grans coses, perquè tot el que també pot semblar petit pot ser molt gran. Molta gent pensa que els diners són dolents, però és que si creiem que els diners són dolents és simplement que no els sabem utilitzar bé, perquè si s'utilitza bé els diners podem fer moltes coses. Gràcies. Bon dia. Primer de tot, unes gràcies a l'equip contrari per haver debatut contra nosaltres i per haver donat aquests arguments. Defensem que els vostres arguments són totalment reals i lícits, però no ens heu convençut i és que nosaltres seguim pensant que els diners no fan la felicitat. I ho volem basar en tres punts bàsics que han sortit ja durant el debat. Primer de tot, nosaltres mai us defensarem que els diners no són necessaris per viure i és que creiem que són la base, però que no són el cim. Ens heu parlat de que els diners s'han de fer servir per moltes accions de la vida quotidiana i tampoc us ho volem negar, però us volem fer veure que es pot viure sense diners, que hi ha casos que ho demostren. Bé, segon, ens heu parlat també de que no es pot viure només de sentiments i us hem dit que no es pot viure només de diners. I és que és cert, les dues afirmacions són certes, però sí que es pot viure sense diners i no es pot viure sense sentiments. I això també ho hem de tenir en compte. Creiem que això conclou molt bé el debat d'avui. I és que hem de ser conscients que hi pot haver un canvi en aquesta societat. Ens heu parlat molts cops de l'utopia, dels intercanvis subrealistes, i nosaltres us hem dit que és possible. I és que volem dir-vos que sense utopia no hi ha una evolució, i que aquesta evolució s'ha donat al llarg de la història, i que se seguirà donant, i que s'ha de seguir donant, que no ens podem estancar aquí. No podem pensar que, com que els diners ens han anat molt bé durant uns anys, ens seguiran anant bé durant la resta de la història de la humanitat. Bé, i tercer, reafirmar-nos en l'exemple de Kayleigh McDonald, com ja hem donat. Creiem que els mercats d'intercanvi són possibles i que podem basar una societat en un intercanvi que no sigui de paper moneda. Creiem que és factible. Bé, també acabar dient-vos que una frase de Kilian Jornet i dir que no és que no li importin els diners, tots en necessitem, som dins del sistema. Però sempre és millor dedicar diners a tenir temps que dedicar temps a tenir diners. Finalment, l'altre grup ho ha fet, han acabat amb una història molt quotidiana i nosaltres també en tenim una. I és que és una història d'una professora nostra de l'institut i creiem que resumeix perfectament el debat d'avui i resumeix perfectament la posició que hem estat defensant durant aquesta estona. Ella té dos fills, viuen tots fora d'aquest país. Molt bé. El seu fill viu a Alemanya i està pensant tenir un fill. Perfecte, això fa molt feliç a la família. Però hem de ser conscients que a Alemanya es donen moltes ajudes. Quan tens un fill, tens més baixes, et donen més diners... Això aquí no passa. Però ells el que han decidit és tornar aquí, tenir menys ajudes, però tenir família. Perquè els sentiments són més necessaris que els diners en aquesta vida. Moltes gràcies.